companys, és el Miquel Moya, que és portaveu a Gandia, del Bloc Nacionalista, la companya Facum, que és l'altre regidor, David González, el portaveu a l'Ajuntament d'Oliva, del Bloc, i Pepa i jo, que som els regidors del Bloc a l'Ajuntament de Gandia. Bé, volem una vegada més, com ja he dit, en el del tren, i ara per Nadal el que hem pensat, com una iniciativa conjunta, és felicitar a tots els ciutadans de la Safor i de la Marina precisament aquestes targetes que avui vos presentem. Fixeu-vos que el format pràcticament és el mateix, el que destaquem en cada una de les targetes és la part que queda visible de les antigues estacions, en Gandia concretament el tema de la locomotora, però en Oliva sí la part que és de l'antiga estació i la nostra estació del tren a València, que ja sabeu que és l'actual Museu del Joguet i també sala d'exposicions importantíssima i que van salvar la nació. Bé, és una forma de manifestar una vegada més el nostre compromís perquè efectivament el tren arribi a Gandia, Oliva, Denia. Les Corts Valencianes del 95 ja de manera unànim van demanar aquest traçat i ara ja estem en el 2010 pràcticament i encara no hem menjat més. Els avantprojectes que havien aparegut en el 2000 han quedat tots en l'escalaix. I ara, una vegada més, hem d'insistir. Ha de ser la mobilització ciutadana en la que faça que efectivament aquesta infraestructura supernecessària per a totes les comarques i concretament també per a tot el País Valencià siga una realitat. Convidem al mateix temps, com no, a la manifestació del dia 30 de gener, a les 5:30, a Dènia, a Torremada, desplaçant-nos precisament de l'antiga estació per a fer un crit gran, unànim, perquè aquesta esperança que tots tenim siga una realitat. I també tenim informacions que ja anirem contrastant sobre la marxa i cada vegada tenim més fort que aquesta reivindicació no es concrete d'una manera definitiva en els papers, en pressupostos, en projectes, i aquest famós corredor mediterrani s'oblida una vegada més d'alguns dels pobles que tradicionalment han tingut el tren i que venim demanant-lo pràcticament des del mateix dia que va deixar de fer aquest recorregut, concretament en Dènia des de l'any 74. Per tant, tots els ciutadans han de vindre a aquesta manifestació. Esperem que la nostra felicitació nadalenca en aquest ànim, en aquesta esperança de que el tren siga definitiu, el tren Gandia, Oliva, Dènia, i per la meva part, res més, donar-vos la paraula a Miquel i a David, perquè llisquen el que consideren en aquesta cosa que segurament quan el bloc estiga quan governe, segur que vindrem el tren. De moment el que podem dir és que ni amb el PSOE, el PP, ni amb el PP-PSOE, canviant de ordre de factors a nivell autonòmic, a nivell estatal, ha estat pressupostat ni ha sigut una realitat. I encara continuen els tambors de que segurament no aparegarà aquest anhelat traçat, aquest recorregut que necessitem d'una manera imprescindible. A tot nivell, a nivell social, a nivell econòmic, a tot nivell. Esperem que ja siga l'última vegada que diguem que siga al carrer i que siga una realitat. Jo crec que Pau ja ha fet un resum i una síntesi del sentit que té esta roda de premsa, que per un costat pretén presentar una iniciativa conjunta, una iniciativa més conjunta de part del bloc de l'Esport, del bloc de la Marina, de les tres ciutats que més reclamem, que no són les úniques, vull recordar que les tres ciutats, diguem, que capçaleres d'aquesta connexió ferroviària, Gandia, Oliva, Dènia, i aquesta és una iniciativa més, com ha dit Pau, de felicitar els Nadals amb un motiu reivindicatiu i amb un element que personalitza cada una de les ciutats el que ens queda en tren. Bé, nosaltres, jo com a portaveu d'Oliva, el que sí que tinc que dir és que no tinc cap dubte que estarem presents en aquesta manifestació del dia 30 així a Dènia, perquè ens interessa moltíssim, la causa és comuna i pensem que ara és el moment, en aquests moments s'està parlant d'aquest famós protocol d'infraestructures ferroviàries i ara és el moment de fer pressió, ara és el moment que des de Madrid i des de València ens escolten i enviar un missatge clar
que volem que el tren Gandia-Oliva-Dénia, aquesta connexió, siga una realitat en 2010. És a dir, no ens val allò de protocols a 15, a 20 anys vista, que després ja sabem el que passa, és a dir, després arriben les rebaixes, les males èpoques, i després de 15 anys passem a 30 i al final tenim molt bones intencions, molts protocols, se parla de molts milers de milions d'euros, però en definitiva els ciutadans i les ciutadanes d'aquestes dues comarques estem sempre demanant el mateix. Per tant, ara és el moment de pressionar des d'Oliva, des de Gandia, des de Dénia, des de qualsevol altra ciutat directament implicada, i per tant nosaltres recolzarem qualsevol tipus d'iniciativa. Ja estem veient com s'estan filtrant algunes notícies d'alguns mitjans de comunicació de que pareix ser que aquest protocol inclourà una connexió entre València, Alacant, que serà d'alta velocitat, que anirem a un escenari de 2025, 2030, i pensem que les coses, perquè ens arriba d'aquestes situacions, ja no van bé. És a dir, de compromisos clars, ferms, de 2010, de diners concrets, com a mínim per a que aquesta connexió sigui prioritària, de moment no s'està parlant res. Per tant, ara el que toca és això. Nosaltres qualsevol oportunitat que tinguem, bé sigui a través de coses més simbòliques com aquesta felicitació, que siga com accions més contundents, com les manifestacions, no tenim cap dubte que estarem demanant i reclamant una cosa de justícia i que és una obvietat parlar ja dels beneficis que aportarà aquesta connexió entre dues comarques germanes com són la Safor i la Marina. Si ja haurà eixit la brossa de Nadal, però un magnífic premi per a les ciutats que representem, per a Dénia, per a Oliva, per a Gandia, per a la Safor i per a la Marina, i per a extensió també per a València i Alacant i per al País Valencià seria que es produirà l'anunci immediat de la construcció del tren. Clar, que em toque la loteria de comprar paperetes, i la veritat és que ens fa l'efecte que majoritàriament els ciutadans de la Safor i de la Marina s'equivoquen de sorteig, compren paperetes d'una altra rifa al comprar del PP i del PSOE, però si volen comprar del sorteig del tren estan enganyats. Estan enganyats i ens tenen enganyats des de fa molt de temps. De fet, continuem enganyats perquè tant un com l'altre continuen insistint en aquesta concepció radial d'Espanya i de les infraestructures, i fins que no tinguin absolutament dissenyat tot un mapa de connexió d'infraestructures ferroviàries o per carretera de Madrid, no enllestiran el que a totes llums és absolutament imprescindible per al nostre país i recomanen fins i tot qualsevol organisme de la Unió Europea, que és el famós arc mediterrani. Per tant, des d'aquesta perspectiva, i una vegada comproves que només reivindiquen el tren des de l'oposició, quan estan en els governs, o bé de la Generalitat o bé de l'Estat espanyol, tots són volantins per veure com se mixen i fugen de les seues responsabilitats, la veritat és que ens dona molt poca esperança. Encara que nosaltres, el Bloc, volem demostrar també, d'una manera un poc més lúdica, com és la targeta de Nadal, que no anem a parar en aquesta reivindicació, que anem a continuar d'una manera unitària, d'una manera conjunta, i fins que això siga una realitat. Però com no tenim res clar, també anunciem, que siga Dénia, que el Bloc de la Safor, ho fa tots els anys ja, durant molt de temps, no sé quan, tornarem a enviar-li al senyor president del govern espanyol i al senyor president de la Generalitat Carbó en Reis. Tots els anys ho fem simbòlicament, tenim ganes de deixar de fer-ho algun any perquè realment ja ens hagin dut el tren, però la veritat és que ens fa l'efecte que mai tornarem a fer. I diria als ciutadans que trien ben bé la papereta dels sorteig i que no s'equivoquen.